Pues porque me gusta mucho este barrio, he estado trabajando en otros barrios de Barcelona y la verdad es que bueno, me comentaron que aquí hacía falta gente y como ya estuve y tuve una experiencia muy buena en el verano con vosotros, pues he decidido volver otra vez. Perfecto. Bueno, ha sido uno de los primeros lugares que he visto y me han recomendado algunas compañeras de Barcelona. Y aparte que es un poco parecido al centro o proyecto donde yo trabajé en Guatemala, que se llama Los Patojos, que es un poco parecido, entonces me gustó la dinámica y todo, los niños y todo, me encantó el lugar y es por eso que decidí quedarme acá. No ha canviat molt, la veritat, perquè jo ja feia voluntariat abans de començar a fer el voluntariat seriosament, perquè quan treballava ja en feia. I per tant ha canviat en part sí, però no massa. I bueno, em fa molta por deixar-ho, no tenim més remei perquè sóc gran i no es pot fer tota la vida, això tampoc. Les facultats no t'hi porten a anar tan enllà. Ya está. No pensaba yo nunca que en un voluntariado hubiese tanta gente humilde trabajando y con tanto cariño. Es lo que encuentro ahora que me llevo. Doncs el que m'agradaria és poder disposar sempre de nanos que puguin necessitar ajuda per poder-los ajudar i col·laborar amb tot el que sigui necessari. Per això estem aquí, per ajudar amb tot el que necessiteu. M'agradaria estar amb els nens, contribuir a ensenyar-los i poder participar més amb ells. Los unos ilusión y los otros solidaridad. Para mí. Sí, porque es muy gratificante para las personas que lo realizamos y además ayudas a todos los demás. Vale, la resposta és sí, sens dubte, i jo diria que perquè se senti una satisfacció personal que només es pot saber quina és fer voluntariat. L'única cosa que diria és que cadascú escolleixi el tipus de voluntariat que li resulta més adient. Que se senti a gust amb el voluntariat. Pues lo recomendaría porque es genial, porque aporta un montón de cosas, pasas ratos súper felices con los críos y disfrutas y te llevas un montón de experiencias buenas. Pues mira, precisamente me ha cambiado en el sentido de que me encuentro muy satisfecha de poder ayudar en lo que sea. Aunque al principio me daba un poco de pereza, pero francamente estoy encantada de venir, de ayudar, de estar con los niños. He descubierto cosas nuevas que no me pensaba pues, que formaran parte de mi manera de ser. Doncs m'agradaria saber de quina manera puc ajudar i participar més en l'entitat i saber quines altres activitats puc fer per participar i integrar-me més. Potser una mica de història, igual ja ho feu, no ho sé, com va néixer, com surten els projectes i els fondos i com es destinen també. Ser voluntari m'ha fet creure que soc millor persona, perquè, a part que m'ho passo bé, és una gratificació personal molt important. I sobretot he après també a rebre dels altres, els nens sobretot, que són els que tracto, i que et donen molta experiència en les seves edats, i això et fa sentir-te més ple. Sí, m'ha canviat perquè sóc més sensible a les necessitats de tothom i a més et dones compte que en petites coses pots ajudar moltíssim els altres.